Bon dia des d'Arcalís. Comencem setmana aquí dilluns 18 de febrer de 2019. Estem a Arcalís avui al Diari de la Neu per dues cosetes. Una, venim a provar aquests esquís. Uns All Mountain de Head. A veure què tal ens aniran. A final de temporada, quan l'hagin provat bé per totes les neus i condicions, us explicaré què tal. Bon dia, 22 de febrer de 2019. Continuem provant els Head All Mountain. A dalt, a Baiter, amb neu més aviat dura, aquí baix neu primavera i a les zones d'ombra amb neu pols. Des de Banyeres de Luixón també els estem provant. Bon dia des d'Espot, aquí també els hem provat. A Valira també els hem provat. I aquí a la Molina doncs també els hem posat a prova. I finalment els provem aquí a Masella. Ara el que anem a fer és mostrar-vos com es comporten aquests esquís en diferents pistes. Anem a provar els esquís a la pista Isars. Aquesta pista dalt és vermella i el tram baix comença a ser blau. Som-hi! Ara anem a provar els esquís a la pista central, una blava, condicions de neu primavera. Seguiu-me! I ara ens trobem a la pista de Coma Pregona, una vermella. Anem a provar com es comporten els esquís. Som-hi! Doncs bé, dir-vos que els Shape UV10 són uns esquís pensats per esquiadors més aviat de nivell alt, són uns esquís que demanen certa velocitat i estan pensats per fer pista i fora pista. És a dir, que no heu d'estar canviant d'esquís en funció de les condicions de neu o de l'esquí que voleu practicar. Bé, ja per acabar, ja ens heu vist que hem estat esquiant amb aquests UV10 per diferents pistes, de diferent dificultat, hem fet girs curts, girs una mica més amples i el resultat ha estat molt satisfactori. Així que crec que és un esquí recomanable, molt recomanable, tingueu-lo present i res, bona esquiada i ens veiem a pistes.